Nakago. Mai més ningú no ens podrà... Fushigi Yugi, el joc misteriós. Separar-se i després... Qui ets? Qui carai ets? Tu també has vingut a prendre'ns la sacerdotessa, oi que sí? Anem, Hatsui! Sí! Ara veuràs! Que potser t'hauria de donar les gràcies. No t'enriquis. Els hi acabo de salvar la vida. M'han fet llàstima, pobrets, encara són uns nens. Tomo! Es pot saber què vols? Que fins i tot utilitzes uns nens com a guardians? Què pretens? Això ja no té cap importància. Tant ell com en Nakago van vagant per aquest món sense fer res de bo. Ajudem-los a descansar en pau. Tens tota la raó, Tota. Serà millor enllestir la feina de pressa i desaparèixer aviat. Miratge. Amb tu ben a prop he de saber què en penses de mi abans que s'acabi la nit. No, Yui! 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 Tomo. Nakago, jo només... Em sembla que ho has entès, però... Vés-te'n. Ah! Ha fugit, però sí que és covard! Hi ha una cosa que vull saber ara mateix. Nakago! Ei, espera un moment! Com vols que m'esperi? Som-hi! T'acaben de dir que t'esperis. Realment la paciència no és el teu fort. Ai, quin espant m'has espantat! Ostres, el cor em va sent per hora! Quan hagis d'aparèixer, avisa, entesos? Ai! A mi no em tractis de fantasma, nano. Chichiri, Suboshi, amb tu també vull parlar. M'agradaria que ens acompanyessis, també. Què ha passat, Tomo? Ho sento, ara que faltava una mica. No m'hauria pensat mai que en Nakago ens destorbaria. Tens raó. Sorprenentment, en Nakago té la capacitat de ficar-se on no el demanen. Però ara... Ara ja és massa tard. Una nova sacerdotessa. Nous guardians. A més, la situació en què es troba en Tamahome. No ens hem d'amoïnar per res. Alça la cara, Tomo. Sí. I has fet prou. Ara torna a descansar tranquil·lament. Bé, almenys vull que em tornin la sacerdotessa. Qui va alterar el cicle dels 100 anys vau ser tu i la Miyaka. En aparèixer dues sacerdotesses al mateix temps, vau provocar una lluita entre Seiryu i Suzaku. I ara a sobre hi ha una connexió evident entre els dos mons. Només em faltava aquesta. La meva arracada... No és culpa de la Yui, entesos? Per començar, qui l'ha ficat en el miratge d'en Tomo? Ningú no està culpant la Yui de res. Ximple. Té tota la raó. Si et refereixes a la connexió, qui enllaça amb força els dos mons és... Ei! Què passa? No s'hauria d'haver despertat de l'encanteri d'en Tomo? És el verí. El món que li ha estat mostrat era un miratge, però el sac enverinat que en Tamahome es va prendre era real. Com dius? O sigui que es tracta d'això. No ens hem d'amoïnar. En Tama ja va vèncer un cop al verí. Això no és res per ell. No n'estic segur.
Llavors només va ser un glob de no res. A més, aquesta mena de verins, si es prenen per segon cop, augmenta la força. Vols callar? Em fas empipar. En Suboshi i jo et farem desaparèixer de la nostra vista. Pareu. Pareu, he estat jo. Qui va robar el llibre dels 4 déus? Qui ara us torna a causar dolor? Perdoneu-me. Perdoneu-me. No et culpis a tu mateixa. No ploris, tothom sap molt bé que no és culpa teva. Tazuki, vols tranquil·litzar-te? Tamahome! Aguanta, ara et salvarem. Àvia, què hem de fer per curar-lo? Què fem? Va, ensenya-nos-ho. Si coneixes alguna solució, m'agradaria que ens la diguessis. Si n'hi hagués. Ara ja no tinc cap intenció de perjudicar-vos. Escolta, el fet que s'hagi pres el verí i que hagi caigut en l'encanteri d'en Tomo, tot es deu a la debilitat d'en Tamahome. Jo no hi tinc res a veure. Ja he recuperat allò que em pertanyia. Te'n vas? Que potser m'estàs demanant que lluitem junts? Has dit lluitar? No és això el que esperaves. Que bé. Ja va! Què passa, Tetsuya? Calma't! Es pot saber què et passa? Escolta, l'he trobat! L'he trobat! De què estàs parlant? Del llibre dels 4 déus. Em quedo la sacerdotessa. Deixa anar la Llui. Qui ets? Batua, noi! Es pot saber què vols? Aprofitar el desordre provocat pels 4 déus per tenir el món entre les teves mans, oi que va per aquí? Ja veig que ho has dit molt a la lleugera. Però saps realment què significa? Ho saps segur? El diable es vol convertir en Déu, no és això? Diable. Quin nom més horrible. T'ho diré, doncs. El meu nom és... Tenko. En Nakago havia estat al seu servei. Estan utilitzant la Yui, perquè en lloc de ser la 5a sacerdotessa, faci desaparèixer la Takiko i ocupi el veritable lloc de la sacerdotessa de Genbo. És increïble. Si és tan poderós, com és que es comporta així? Segurament deu tenir una bona raó. Nakago, he decidit passar per alt el fet que has obstaculitzat en Tomo. Què et sembla? Et vols tornar a unir a mi? Aquesta és una oferta que no puc acceptar. Adoptar un cos que no és el meu i afrontar la mort per segona vegada. No, gràcies. Adéu-siau. Ja no ens tornarem a veure mai més. M'agradaria molt saber per què carai has vingut. Perquè tenia ganes de veure els guardians de les 7 constel·lacions. Què et sembla? No te'n riguis! Vols fer el favor de parar de cridar? Escolta, saps què li ha passat a en Tamahome? Què vols que li hagi passat? Que està sota els efectes d'un verí! Ostres, quina mala sort. No és el moment de fer broma. Té raó, no podem subestimar el poder del verí. Però què hi feu, tots aquí? Els guardians de les 7 constel·lacions ens reunim allà on aparegui la sacerdotessa. Sacerdotessa? La de Suzaku? Miyaka! No permetré que se surti amb la seva. Allà on vagi la sacerdotessa, hi hauran els guardians. Això és el que espera en Tenko. Heu vingut juntes, però realment heu triat el millor moment per aparèixer. No canteu victòria. De pressa, envolteu-los. Mitsukake, encarrega-te'n.
Kaitsu, jo també haig de lluitar. Tu procura que en Tamahome obri els ulls i prou. Això mateix, nosaltres ja ens encarregarem de fer-lo, miques. Caram, veig que has après a dir-ho. Felicitats. Bé, som-hi, doncs. Sí. Què penseu fer? No serà tan fàcil aconseguir-lo. Com? Aconseguir-lo? Aconseguir el Shinzaho, la joia que portava la sacerdotessa quan es va trobar amb la bèstia sagrada. La que porta al coll és la de la sacerdotessa de Seiryu, o sigui, la Yui. I l'altre és l'anell que portava la Miyaka, ja podeu estar tranquils. La sort ens és propícia, tot va tal com ell ho havia planejat. Almenys fins ara. A parer meu, diria que aquí hi sobren massa coses. Les hauré de fer desaparèixer. Va ser cosa d'un moment. Per mirar de salvar els dos mons. Pels amics. Per la persona que estimava. Tsuboshi. No. Què et passa? Salva la Yui. Però si trenco aquesta barrera, el teu cos... Fes-li d'escut a la Yui. Tots estan molt amoïnats. Els has de salvar. Els has de salvar tots. Els salvaré, germà. I els dos germans es van prometre que no es tornarien a separar. I van confiar les seves vides a una estrella fugaç. Yui. Yui. Tsuboshi, m'has salvat tu. Sí, la meva vida només us pertany a vos, Yui. Eternament. Us estimo, Yui. Tsuboshi, per què en un moment com aquest? Us estimo. Tsuboshi. Què et passa? Tsuboshi! Tsuboshi! Tamahome. Joe, on ets? Yohiro. On sou? Esclar! Ara ho entenc. Jo els vaig matar! Has d'aguantar, Tamahome. Només pots vèncer amb la teva força. Els poders d'en Mitsukake no anul·laven el verí. Les pregàries de la sacerdotessa encara sense complir. Ah, sí. La sacerdotessa de Genbo. És la Takiko. Exacte. Tu l'has de convocar. Jo no he pogut vèncer la bèstia sagrada. Però ara tu la podràs guanyar. Però si jo convoco la bèstia sagrada, llavors tu... Tamahome. Què passa? Qui és? Què estic fent? Miyaka. És la tomba dels meus pares. Pare, tots... Jo ja no... Jo ho prometo. Continuaré protegint la Miyaka.